La minilliga de guerrers i la formació de batalla l'ha impartit Soft Combat Barcelona. El Soft Combat és una modalitat esportiva de lluita i combat on s'utilitzen armes fetes de materials tous, que imiten armes a l'edat mitjana o diverses èpoques. Aquest col·lectiu de Barcelona també recrea combats medievals i jocs de rol en viu, que no deixen a ningú indiferent pel seu gran realisme i una posada en escena impactant. No hi ha límit d'edat, perquè, per exemple, poden haver-hi nens de 3 anys lluitant, o, per exemple, nosaltres a Barcelona tenim un company que té 63 anys i encara està al camp de combat. Llavors, el soft combat és una activitat lúdica, que és lluita recreativa amb espases fetes de goma espuma, PVC i més materials. També estan les espases, en aquest cas, de Evil Taylors, que és una marca que ven espases, i llavors hi ha, per exemple, una botiga a Barcelona a Sant Andreu. Llavors, el soft combat, tal com he dit, és una lluita recreativa, però que té una normativa. I és, per exemple, que no es pot colpejar el cap, tampoc a la zona genital, i en el cas de les dones, als pits. No es pot estocar ni es pot colpejar amb molta força. Després, encara que sembla clar, es recalca, i és que cops de puny, cops de peu, llançaments, claus de judo, tot això està prohibit, i sobretot mossegar. Vam tenir històries al passat. I després, com a última normativa, la punta de l'espasa no es deixa al terra. Per què? A diferència d'aquesta espasa, la majoria de les que pots veure aquí estan fetes a mà. I llavors, si mantens la punta al terra, llavors es fa malbé amb el temps.